I Mas Carandell i l'Institut d'Horticultura i Jardineria de Reus han formalitzat un nou conveni. Aquest estableix que el centre ubicat a l'Avinguda de Vallicens passa a funcionar com a centre de formació integrada en el marc del renovat sistema de formació professional FPCAT. L'institut, que fa més de 40 anys que ofereix formació, reforça així la seva figura de referent dins d'aquesta família professional i del sector productiu agrari. La col·laboració entre les dues entitats vol donar resposta a les necessitats formatives de la ciutat i de les empreses amb persones en edat laboral des dels 16 fins als 67 anys. No estem reconeixent res que ja no existís abans, però a més amb una figura d'agrupació de centre. Què vol dir? Doncs que el que busquem és una cadena de valor. La funció que fa Mas Carandell de dinamització local, de promoció econòmica, de formació per l'ocupació amb l'Institut d'Horticultura. Això que en aquests moments està funcionant d'una manera separada, totes el que són les polítiques actives del SOC i per l'altre costat tot el que és de la formació en els primers anys de vida, per entendre'ns, o abans d'incorporar-se a l'etapa laboral, la idea és que tot això conflueixi en un sol espai, no?